un esbarjo pràcticament ple inaugurava la temporada d'aquest cinema. Aquest cop amb un seguit de novetats perquè els més cinèfils puguin gaudir al màxim de les projeccions. Per una banda, tenim l'abonament trimestral de 14 sessions que es pot adquirir per 42 euros des de la web, a Vilapaquita o a la taquilla de l'Esbarjo Verdi. Els preus de les entrades sense abonament es mantenen de la temporada passada. Per complementar-ho, també hi ha hagut uns canvis d'horaris. Hem passat els dijous a les 9, abans era a les 10, per un tema de que bueno, a les 10 hi havia moltes queixes de que es feia molt tard, l'endemà s'havia d'anar a treballar d'hora. Hem canviat de divendres, que abans es feia a les 9, l'hem passat a les 10, perquè com que és, bueno, com que és divendres, doncs la gent té més temps, també pot anar a sopar abans. I llavors hem fet una doble sessió, que és el dissabte, que és a les 8 i a les 11. La innovació més important ha estat la incorporació del sistema de projecció digital, que permetrà oferir més estrenes i pel·lícules més actuals, a més d'una qualitat tant de vídeo com de so considerablement millorada. El que hem fet és actualitzar el so, hem posat un so digital, un Dolby, 10 pantalles al voltant de tota la sala, doncs per realment adaptar-nos al nou cinema digital, i hem canviat també la màquina digital. Vull dir, amb totes les millores que això suposa, doncs, tant en qualitat, en tots els sentits, com en facilitat doncs, de reproducció, de distribució, del suport, la desmaterialització del suport. La distribució dels films des de Verdi ja és en sistema digital. Per tant, aquesta inversió s'ha hagut de dur a terme per poder mantenir l'Esbarjo Verdi en funcionament. Sí, ha costat una mica, perquè clar, la inversió era important, no? Però tenia molt clar que aquesta inversió la teníem que fer per poder continuar amb el Verdi. Per tant, ho vam decidir, vam buscar els diners com fos i per tant vam tirar endavant la inversió del projector i el so. Llavors és molt important perquè això és una mica de poder tirar endavant el Verdi. A partir d'ara totes les pel·lícules són digitals i era el bàsic per poder que el Verdi fos un èxit. Per tant, l'evidència és la que avui s'ha vist, no? Es donava pas, doncs, a una nova temporada de l'Esbarjo Verdi. Si voleu consultar la cartellera des de casa, només cal anar al web www.esbarjoverdi.cat.